Molt bona tarda a tots els que esteu aquí presents i a tots els que esteu enllaçats a través del sistema Zoom. És un plaer rebre avui aquí a la tarda els nostres amics i companys de l'Institut Valencià d'Investigacions Econòmiques, que ens parlaran del títol que teniu a la pissarra, Madrid, dinàmica econòmica i impacte de la capitalitat, basat en un estudi que van fer, o que van acabar fa cosa d'uns 2 anys, si no m'equivoco, i que analitza doncs, quin és precisament el que diu la segona part, sobretot l'impacte de la capitalitat amb l'aspecte econòmic sobre Madrid i sobre les altres regions i nacions que composen l'estat espanyol. Per parlar-nos d'aquest tema, ens tenim aquí l'Ernest Reig, investigador de l'Institut Valencià d'Investigacions Econòmiques. Ernest Reig, ho dic en primer lloc perquè parlarà ell primer, és llicenciat en Ciències Econòmiques per la Universitat de València de l'any 1973, doctor després en Ciències Econòmiques l'any 1978 i ha estat catedràtic d'Economia Aplicada a la Universitat de València. Ara és, des de fa 2 mesos, professor emèrit d'aquesta universitat. El coneixem aquí perquè Ernest Reig només fa que 24 anys que va ser guardonat amb un premi per la Societat Catalana d'Economia. Era el Premi Catalunya d'Economia pel seu treball que es titulava, o es titula, perquè encara el treball existeix, Capitalització i creixement de l'economia catalana 1955-1995. Va ser un treball doncs, que va mereixer l'aprovació i va ser guardonat pel jurat. Després, sense solució de continuïtat, ens en parlarà Francisco Pérez, pels amics Paco Pérez, que és, des de fa molts anys, el director de l'Institut Valencià d'Investigacions Econòmiques. Com si no m'equivoco, des de l'any 1990. És a dir, el coneix bé. Va ser llicenciat també l'any 73, el mateix any que l'Ernest Reig, però va fer el doctorat un any abans, l'any 1977. O sigui que el vas passar per davant en quant a doctor. I després va ser catedràtic durant molts anys catedràtic a la Universitat de València de Fonaments de l'Anàlisi Econòmica. Ell també el coneixem. Bueno, no us dic dels dos, no us en parlo de les publicacions perquè de totes les publicacions, treballs, recerca científica, etc. que han fet, perquè si les llegeixo, encara que només fos la meitat, ja ocuparíem tota l'estona que tenim destinada a la conferència. I vosaltres no m'heu vingut a escoltar a mi, sinó que heu vingut a escoltar-los. I els que esteu també enllaçats ho feu per escoltar-los amb ells. I per tant, no m'estendré més. Només diré també per final que també en Paco Pérez ha estat guardonat amb un premi. Però no amb el Premi Catalunya d'Economia, sinó amb el Premi Societat Catalana d'Economia, l'any 2010, perquè va dirigir i impulsar un treball important que era el desenvolupament de l'arc mediterrani espanyol. Ja veieu, que fa 11 anys encara no sé si estem iguals i després algú potser et preguntarà sobre això. El títol era Trajectòria i perspectives. Aquest treball doncs, també va ser guardonat i va ser considerat pel jurat del Premi Societat Catalana d'Economia com el mereixedor d'aquell guardó. Repeteixo, doncs, ens parlaran de Madrid, dinàmica econòmica i impacte de la capitalitat, dues persones que s'han dedicat a estudiar força aquest tema, que no tenen, diguem-ne, potser la visió que tenim a Catalunya, que a vegades pels mitjans se'ns deforma una mica, sinó que jo agraeixo força amb ells dos, que hagin, i a la Sílvia Moya, també investigadora de la Universitat, de l'Institut Valencià d'Investigacions Econòmiques, que els acompanya, perquè han fet l'esforç de venir
I aquest esforç per nosaltres ens és molt agradable perquè poden portar una visió que no és la que tenim necessàriament aquí a Catalunya amb els nostres ets i uts respecte a Madrid, sinó que és el que pensa en un altre, el que és oficialment una altra comunitat autònoma, encara que forma part de les terres del nostre comú patrimoni lingüístic i cultural. A tots dos, moltes gràcies per la vostra visita, per la vostra preparació d'aquesta conferència i, sense més, anem endavant. Ernest, tens la paraula. Bona tarda. En primer lloc, vull agrair a la Societat Catalana d'Economia aquesta oportunitat de presentar un treball que tracta de la capitalitat de Madrid i els seus efectes sobre la resta dels territoris de l'Estat. I per a mi és també una ocasió de recordar, com abans ha dit, un moment molt agradable de la meva història personal, com és aquell moment en què vaig rebre el premi de la Societat Catalana d'Economia, del qual em sent molt, molt orgullós, no? El contingut d'allò que anem a fer aquesta vesprada és parlar d'un èxit econòmic, que és l'èxit de la gran conurbació madrilenya, i parlar també dels efectes que aquest èxit econòmic ha tingut sobre altres territoris, sobre altres comunitats autònomes, no? I hi ha un primer punt per a donar peu a aquesta reflexió, no? Fins a quin punt l'èxit de Madrid és un fenomen compartit amb un gran nombre d'aglomeracions urbanes d'una dimensió semblant arreu del món, o hi ha també un element diferencial, que és l'element de la capitalitat, no? Entorn a aquesta idea en gira el treball que avui presentem, no? És evident, i la literatura acadèmica ho ha posat de relleu moltes vegades, que les grans aglomeracions urbanes ofereixen condicions particularment favorables per als augments de productivitat, per a la innovació. Comparteixen infraestructures en un nombre important d'habitants i d'empreses, ofereixen mercats amplis, això permet l'especialització productiva, tenen mercats de treball densos, que permeten una major concordança entre les demandes de les empreses i les qualificacions laborals que poden oferir els treballadors i, sobretot, ofereixen àmplies possibilitats d'interacció social. I aquesta interacció social genera un ambient favorable per a la innovació i també per a altres coses, no? Com la transmissió de malalties, no? Que ara estem observant. Però en el terreny econòmic, sens dubte, aquesta densitat d'interacció humana és un element imprescindible, podem dir, per a la generació de molts elements d'allò que avui anomenem l'economia del coneixement. Això està ben contrastat. En l'IBIE hem tingut ocasió de fer un estudi en un altre company, Francisco Gerlich, on aquest plantejament podia, d'alguna manera, constatar-se, no? Per a un grup de grans àrees urbanes funcionals a Espanya, no? Ara bé, podríem reduir el cas madrileny a un cas d'una gran aglomeració urbana que, per la seva dimensió, pot fer coses que no estan a l'abast d'altres aglomeracions més petites? Pues realment, no. És a dir, hi ha altres elements que no formen part d'aquest èxit econòmic espontani i alguns d'ells els anem a comentar més endavant, no? El context d'una reflexió sobre la capitalitat madrilenya és allò que s'anomena l'Espanya buida. A mi m'agrada més l'Espanya buida que l'Espanya buidada, perquè l'Espanya buidada és com si hi haguera algú que és responsable d'haver-la buidat. I realment això, pues, en economia o en ciències socials no sembla que siga lo més adient, no? Però sí que és veritat que és una Espanya que en gran part està buida. Ara bé, quan ha començat a preocupar aquesta Espanya buida? Pues no ha sigut en el segle passat quan realment va buidar-se,
Per què? Perquè en aquells moments el procés de despoblament afectava sobretot el medi rural. Ha estat posteriorment, en les dues primeres dècades del segle XXI, quan aquest fenomen ha començat a preocupar més. Per què? La meva hipòtesi és que això ha començat a afectar a moltes capitals provincials. Ha començat a afectar al teixit urbà. I en aquest context de pèrdua de població d'un nombre molt significatiu de capitals provincials és on apareix l'altre pol de referència. Una aglomeració urbana que creix, que aparentment va molt bé en el terreny econòmic i que obliga a una reflexió, no? Parlem, per tant, en primer lloc, després, sobretot, el meu company, el professor Francisco Pérez, parlarà d'aspectes més vinculats al fenomen estricte de la capitalitat, però parlem de la trajectòria de la Comunitat de Madrid, no? Si comparem dos variables bàsiques, com són la població i el producte interior brut, i analitzem la seva evolució en el temps, des de mitjans del segle passat, observem amb claredat que el cas de Madrid és excepcional en el conjunt espanyol, fins i tot quan comparem amb altres comunitats autònomes o dos comunitats autònomes en concret, com és Catalunya i la Comunitat Valenciana, que també han tingut una dinàmica demogràfica molt positiva i també han mantingut o han augmentat el seu pes en el producte interior brut espanyol. Però el cas de Madrid és excepcional en aquest sentit, no? Perquè ha doblat el seu pes en el total de la població espanyola i perquè ha fet augmentar la seva participació en el producte interior brut des d'un 11 fins a un 19%, que representa un augment de 8 punts, que efectivament és una xifra extraordinària. No, no es tracta solament d'un augment quantitatiu, hi ha també un aspecte qualitatiu i és el canvi de la composició de la població laboral madrilenya, no? Tota Espanya s'ha beneficiat de l'expansió educativa. És un dels trets més clarament perceptibles, no? del que ha passat en l'últim mig segle, no? Però el cas de Madrid, de nou, crida l'atenció, no? Per el fort pes de la població ocupada que compta amb estudis universitaris, quasi un 43% en l'any 2020, i en el gràfic de la dreta es pot observar també com aquesta franja roja, aquesta franja que representa la població amb estudis universitaris, ha anat convertint-se en la franja majoritària, no? En aquesta composició de la població ocupada. La dinàmica econòmica de la Comunitat de Madrid s'ha configurat mantenint tasses de creixement del PIB i tasses d'expansió de l'ocupació sistemàticament superiors a la mitjana espanyola i, fins i tot, en els moments de crisi econòmica, ha donat senyals d'una resiliència superior. Les pèrdues d'ocupació, la davallada del PIB en el moment de la gran crisi econòmico-financera, pues, han estat presents també en l'economia madrilenya, però clarament en menor intensitat. I parlem-ne ara de l'especialització productiva. Tots tenim una imatge de Madrid com una àrea de serveis. Això és veritat i això continua sent veritat, no? Però de quins serveis parlem? Pues realment l'especialització madrilenya es produeix sobretot en els serveis més avançats, en informació i comunicacions, fent servir un coeficient senzill d'especialització, la comunitat madrilenya està molt clarament especialitzada en serveis d'informació i comunicacions, en serveis vinculats a les activitats financeres i també a moltes activitats professionals, científiques, tècniques i administratives. I un altre aspecte a considerar és que també en aquells sectors en què Madrid no està especialitzada, com és el cas de la indústria, manté
nivells de productivitat del treball superiors clarament a la mitjana espanyola. No? Per tant, la base productiva sembla ser una base productiva molt potent i especialitzada en aquells sectors que, en principi, compten en bones perspectives en les economies actuals. I ara m'agradaria cridar l'atenció sobre aquest gràfic. No? Per què? Perquè moltes voltes tendim a pensar que la productivitat o els avanços en matèria d'innovació o simplement l'èxit d'una gran aglomeració depèn quasi exclusivament de la seva dimensió demogràfica. Però hi ha una altra perspectiva. Juntament amb l'especialització productiva de la que acaba de parlar, hi ha també un altre tipus d'especialització, l'especialització funcional. És a dir, quines funcions assoleix l'aglomeració urbana madrilenya, el que anomenem àrea urbana funcional, definida per un conjunt de municipis que comparteixen un mercat de treball local, no? Bàsicament. Com ens podem acostar a un coneixement del tipus de funció que predomina en una àrea urbana? Una manera de fer una aproximació a aquesta idea és estudiar les funcions a través del tipus d'ocupació que predomina, no? O del tipus d'ocupació que destaca més. No? I tant l'enquesta de població activa com el cens ens ofereixen l'oportunitat de fer aquest tipus d'anàlisi. No? I el que observem, si contemplem, per exemple, el gràfic de l'esquerra, les barres, és que els tres primers estrats de, ocupacionals en termes de capacitat de direcció, capacitat d'orientació, tenen un pes en la Comunitat de Madrid que supera clarament altres comunitats autònomes, inclús el d'aquelles que podrien, en certa mida, acostar-se a aquest esquema, com serien, sobretot, Catalunya i el País Basc. No? El estrat 1 comprèn directius del món polític, de l'administració pública i de l'empresa privada. Per tant, aquest estrat 1 seria la crem de la crem, no? És a dir, dins de l'estructura ocupacional, el grup de persones que tenen una major capacitat de direcció. Després hi hauria un estrat 2, tècnics i professionals científics, intel·lectuals, i un estat 3, tècnics professionals de suport. No? Si agafem estos tres nivells plegats, ens dona una proporció d'un 46% per a la Comunitat de Madrid sobre el total d'ocupació. I en el gràfic de la dreta, de nou tenim un índex d'especialització, sobretot en el grup 11, que és, diguem-ne, el segment més destacat o més qualificat dins de l'estrat 1, ahir la especialització de Madrid és de l'àrea urbana, en aquest cas ja no parlem de la comunitat, encara que en el cas de Madrid és molt paregut, no? El que és l'àrea urbana funcional i el que és la comunitat és molt semblant, però no és exactament el mateix. Observem un índex d'especialització d'un 130, que és molt. Solament Barcelona i Bilbao, d'alguna manera, ofereixen un perfil d'especialització funcional que mostra que es situen en la part superior de la jerarquia urbana. És molt distint, en canvi, bueno, en la mateixa direcció, o encara més, aniria l'estrat 38, que comprèn els tècnics en tecnologies de la informació i les comunicacions. També ahir el grau d'especialització madrilenya és realment molt, molt cridaner. No? En canvi, si anem al món de les indústries manufactureres, de les ocupacions vinculades molt directament a la producció industrial, el panorama canvia totalment. No? Madrid apareix amb una clara subespecialització
i la resta de les grans àrees urbanes funcionals, en excepció de Màlaga i Sevilla, però sí en el cas de Barcelona, en el cas de València, en el cas de Saragossa, en el cas de Bilbao, presenten un perfil industrial molt més acusat. Parlem-ne ara de l'economia del coneixement. A través d'aquest estudi ens hem aproximat a considerar l'economia del coneixement en un conjunt d'indicadors. I un primer indicador és el de la capacitat d'adaptació que té un sistema econòmic i un sistema urbà per a respondre a les noves exigències del teixit productiu. Un teixit productiu que ara mostra carències en personal especialitzat, en el que anomenem les titulacions STEM, no? Ciència, tecnologia, enginyeria i matemàtiques. No? Quina és la capacitat de producció de persones que compten en aquest perfil professional dins l'estat espanyol? Pues clarament, de nou, Madrid ocupa el primer lloc. És a dir, no és la comunitat més poblada, però sí és la que produeix anualment un major nombre d'egressats universitaris en aquestes qualificacions. Qualificacions que, si ens traslladem al món universitari, provenen fonamentalment de tres grans universitats politècniques, la de Madrid, la de Catalunya i la de València. Un segon indicador és el pes que té dins de la inversió productiva aquella part de la inversió lligada als actius intangibles. Des de l'esforç que fa l'empresa en recerca i desenvolupament o l'esforç que fa en donar formació específica a la seva plantilla laboral fins a la despesa en publicitat, en prospecció de mercats o en adquisició d'actius de la propietat intel·lectual. No? Tot això configura un conjunt d'actius que l'experiència mostra que va augmentant el seu pes en la inversió productiva a mesura que un país va desenvolupant-se. No? I, de nou, quan fem una comparació entre comunitats autònomes, és clar que el pes d'aquests actius en la economia madrilenya, de nou, es mostra netament superior al que té en altres comunitats autònomes. Lluny encara d'alguns països europeus que tindrien ja un pes en torn al 60%, però un 46% és no gens menyspreable, no? És un percentatge molt significatiu. I, en tercer lloc, hem construït un indicador que és un índex sintètic d'innovació. Aquest índex sintètic d'innovació prové d'una metodologia que ve aplicant la Comunitat Europea, la Unió Europea, des de fa anys, que hem intentat traslladar al cas de les comunitats autònomes espanyoles, tot i que la base d'informació no és tan completa com la que disposa la Unió Europea per als seus estats. Però és interessant distingir. Bueno, primer hem seleccionat un grup de variables i després estan aquestes variables agrupades en tres grans categories. La primera està constituïda pels anomenats factors facilitadors, el que podríem dir els factors d'entorn. No? Aquests factors d'entorn tenen que veure en l'esforç que fan les administracions públiques en matèria de recerca i desenvolupament, però també en el nombre de tesis doctorals que es llegeixen a les universitats o en la proporció de població que compta amb estudis superiors o amb les publicacions científiques. No? Utilitzant el grup de variables que ubiquem dins de la categoria factors facilitadors, Madrid seria la segona comunitat autònoma, la primera seria Catalunya. Jo crec que ahí destaca molt clarament la qualitat del sistema universitari català, que probablement és, sense dubte, el millor de l'Estat, no? I el més productiu. Després, una segona categoria seria activitats empresarials relacionades amb la innovació. Ahí tindríem pues, la despesa que fan les empreses en recerca i desenvolupament,
la proporció del seu personal que dediquen a aquestes tasques concretes. I ahir, bàsicament, és Catalunya i és el País Basc, o són les comunitats que ocupen el primer lloc, pràcticament en una situació molt pròxima entre les dues, i Madrid seria la tercera. I la darrera categoria és la de resultats dels processos d'innovació. I ahir realment hem d'anar a indicadors molt, una mica genèrics, no? Una mica genèrics perquè és lo que, allò sobre el qual tenim informació estadística. I bàsicament tenim ahir la proporció del teixit productiu que està en sectors que anomenem sectors de l'economia del coneixement, sectors intensius en coneixement. I també bueno, la composició de les exportacions. No? I ahir Madrid estaria ocupant la primera posició, seguida del País Basc, Catalunya i Navarra. Si construïm un indicador agregat, sumant els resultats d'aquestes tres categories, la Comunitat de Madrid ocuparia la segona posició per darrere de Catalunya. Per últim, en lo referent a economia del coneixement, el teixit productiu, no? La composició del teixit productiu, particularment pel que fa als serveis, mostra una estructura productiva clarament orientada a l'economia del coneixement. Serveis, intencions en coneixement, manufactures d'alta i mitjana alta tecnologia presenten un perfil prou favorable en el cas de la Comunitat de Madrid, molt més clarament en el cas dels serveis, on supera la meitat, és a dir, més de la meitat de la generació d'ocupació en serveis en Madrid és en serveis intensius en coneixement. Sempre, a més d'això, tenint en compte que estem excloent les administracions públiques, per tant, estem parlant bàsicament del sector privat. No? I ara comencem a parlar dels efectes que aquest èxit econòmic té sobre altres parts del territori. Una primera aproximació és la basada en els fluxos migratoris. No? Ahí tenim, en primer lloc, en el gràfic de l'esquerra, tenim el balanç global dels moviments migratoris de la Comunitat de Madrid. Clarament, aquest balanç està orientat o dominat, seria millor dit dominat, pels moviments amb la població que prové de l'exterior, de l'estranger, vull dir. No? És a dir, els moviments de la immigració provinent de països de l'estranger determina els grans moviments del balanç migratori de Madrid. La gran expansió de la població madrilenya abans de la crisi econòmica i financera respon fonamentalment a l'arribada d'immigrants provinents de l'estranger. Això experimenta una davallada molt forta quan el mercat de treball entra en crisi i moltes d'aquestes persones han de tornar al seu país d'origen i es produeix una recuperació posterior. Clarament, els moviments de població nascuda a l'estranger i que arriba a Espanya per motius laborals està determinada pels moviments del mercat laboral espanyol. Els moviments amb altres comunitats autònomes són molt més modestos en volum, no? I, per tant, tenen influència, però no són tan influents. És curiós, per exemple, que si únicament centrarem l'atenció en aquests moviments, el balanç en el període anterior a la crisi seria negatiu per a la Comunitat de Madrid. I a partir de la crisi i en la recuperació posterior passarien a ser positius. D'on venen els migrants interiors que nodreixen al final la Comunitat de Madrid? No? Si prenem com a referència el període 2008-2019, observem que la quasi totalitat de les comunitats autònomes mostren, des de la seva perspectiva, un balanç negatiu envers la Comunitat de Madrid. És a dir, la Comunitat de Madrid extrau en termes nets recursos humans. Hi ha una excepció interessant, que és Castella-La Manxa. Per què no passa això en Castella-La Manxa?
Doncs perquè una part molt significativa de Castella-La Manxa, particularment una part de les províncies de Toledo i de Guadalajara, han esdevingut en la pràctica una part de l'aglomeració madrilenya. Per tant, persones d'un nivell de qualificació educativa i ocupacional baix troben molt costós viure a Madrid. I per això la Comunitat de Madrid experimenta un moviment de sortida de persones que no poden cobrir els costos de l'habitatge a la gran aglomeració madrilenya i troben oportunitats en territoris que ja no estan dins de la comunitat, però que estan molt vinculats econòmicament i molt vinculats des del punt de vista del trànsit de persones, no? i de mercaderies. Una altra vessant més concreta de la capacitat d'atracció madrilenya de recursos productius és l'atracció de capital humà. La gran capacitat d'atracció que tenen les universitats madrilenyes, no? Això es manifesta ja en els estudis de grau, però sobretot es manifesta en els estudis de màster, no? Vora el 48% dels estudiants de màster a les universitats de la Comunitat de Madrid tenen la residència familiar en altres comunitats autònomes, no? Una hipòtesi raonable és pensar que moltes d'aquestes persones, després d'obtindre la seva titulació, resten a Madrid perquè és ahí on troben contactes i on troben oportunitats de feina, no? I en aquest mateix sentit hem fet servir un indicador que no és un indicador exacte, però sí que ens dona una aproximació al flux de persones que venen a treballar a Madrid, quin tipus de persones són des del punt de vista de la qualificació educativa. Dic que no és una estadística que ens doni un perfil exacte, perquè evidentment una persona nascuda en una altra comunitat autònoma pot haver arribat a Madrid de molt petit. I en aquest cas, pues, el seu cas no seria un cas molt interessant, perquè seria semblant al d'una persona nascuda a Madrid. Però probablement la majoria d'aquestes persones arriben ja com a joves adults a treballar a Madrid, no? I ahí sí que trobem un perfil molt peculiar. Dels ocupats nascuts a altres comunitats autònomes que treballen a Madrid i que tenen formació universitària, aquest grup representa el 52% del total d'ocupats que han nascut en una altra comunitat autònoma i estan treballant a Madrid. Catalunya i la Comunitat Valenciana, curiosament, apareixen en l'altre extrem. És a dir, hi ha una proporció molt reduïda, un 25, 26, 27 per cent de població en aquestes característiques. I, en canvi, aquestes comunitats autònomes, el mateix que les Illes Balears, per exemple, què atreuen? Atreuen gent que ve a treballar amb un nivell educatiu que no supera els estudis obligatoris. Per tant, ahí tenim una diversitat molt considerable en la capacitat d'atracció dels diferents pols econòmics en què comptem a l'estat espanyol, no? I bueno, la part de la dreta seria un enfocament semblant, però utilitzant l'estructura ocupacional, no? De nou, pues, observaríem que directors i gerents, tècnics i professionals científics e intel·lectuals i tècnics i professionals de suport constitueixen el gruix de l'ocupació madrilenya que ha nascut en una altra comunitat autònoma, no? Realment, de nou, les diferències... curiosament, la Comunitat Valenciana i Catalunya en aquest aspecte no presenten característiques molt diferents, encara que sí en altres, no? Per exemple, com abans comentaven, la capacitat d'exercir funcions directives per una àrea metropolitana com la de Barcelona o la de València són molt diferents, però en aquesta informació concreta són relativament semblants, no? I anem ara a la concentració de recursos productius, concretament l'atracció de capital, no? El que ens mostra el gràfic és que l'aglomeració madrilenya ha acumulat una elevada proporció del total de formació de capital que s'ha fet a Espanya, no? I
bàsicament dins el sector privat. És a dir, això no vol dir que Madrid no hagi estat l'escenari d'inversions estratègiques en matèria d'infraestructures públiques, que evidentment ho ha sigut, no? En el nostre estudi remarcàvem, per exemple, el gran pes de les inversions aeroportuàries en Madrid, que destaca moltíssim en el conjunt espanyol, no? El que es mostra aquest gràfic no és una negació d'aquest aspecte. El que es mostra és que no podem atribuir el gros de la formació de capital de Madrid a les inversions públiques. El que hi ha hagut és un enorme procés d'inversió privada acompanyada també d'inversions públiques, però el pes determinat ha estat així l'expansió de la inversió, tant la residencial com la productiva, en el cas del sector privat. I en quins sectors particularment, en quins sectors d'activitat destaca més per la proporció sobre el total espanyol de l'acumulació de capital? Pues destaca moltíssim, com ja he dit abans, en informació i comunicacions. Ahir, quasi un 40%, no? Del total de formació de capital que s'ha fet a Espanya. Destaca també en activitats professionals i en activitats financeres i en assegurances. En tots aquests camps d'activitat, el pes del capital, de l'estoc de capital acumulat en Madrid, supera fins i tot el pes ja de per si molt elevat que té Madrid en termes de producte interior brut, no? O en termes de població. És evident que si en lloc de considerar per sectors, considerarem per tipus d'actiu, ahir el que ens trobaríem és una presència molt important d'actius de capital vinculats a les infraestructures de transport i també als productes de la propietat intel·lectual. I ja finalitzant la meva part dins d'aquesta presentació, solament fer referència a la importància de Madrid com a seu de grans empreses. No? Madrid ha esdevingut la llar per als directius i per a les seus centrals d'una gran part de les empreses espanyoles de gran dimensió. Si considerarem com a grans les que superen els 200 empleats, estaríem parlant d'un 30% aproximadament, no? Però després, si anem pujant, a mesura que anem a un estrat de dimensió superior, creix el pes de Madrid com a seu de grans empreses, no? I, naturalment, això comporta moltes coses. Per què han anat allà les empreses? Bé, ara després estic segur que se'n parlarà d'això, però, sens dubte, la proximitat al poder polític és un element important, no? Per tant, estem vivint una concentració de capital, de centres directius i de professionals qualificats que explica aquest èxit econòmic global de l'aglomeració madrilenya de la que estava parlant al principi i que, evidentment, la contrapartida d'això és una important detracció de recursos humans i també d'oportunitats d'inversió en altres parts o en altres territoris de l'Estat. Bé, passem la paraula a Paco Pérez, com he dit abans, per la segona part de la presentació. Moltes gràcies, Ernest. Segueix, Paco. Moltes gràcies, Eduard. Moltes gràcies per convidar-me aquesta tarda a participar en aquesta presentació de l'estudi que farem, com deia Eduard Arruga, ja un parell d'anys i que volíem presentar abans, però s'han clavat pel mig la pandèmia i algunes altres coses, no? És per a mi una satisfacció estar així i participar en aquest acte. I del que jo vull parlar, després de l'exposició que ha fet l'Ernest, és de una part del nostre estudi que analitza el paper del sector públic en la dinàmica de Madrid després de reconèixer, com ha mostrat l'Ernest,
que és innegable que el motor del dinamisme demogràfic i econòmic de la Comunitat de Madrid en les últimes dècades és el sector privat. Però la pregunta que es fem té sentit, no? El sector públic ha contribuït a aquest procés d'aglomeració enorme de població i d'activitat que ha suposat doblar el pes de l'economia madrilenya en el conjunt d'Espanya? I creguem que la resposta té que ser afirmativa, perquè subratllem tres vies per les que ha operat aquest paper del sector públic que no són aquelles de les que s'havia parlat més en el passat, que estan presents, que és la de la concentració de la inversió pública en infraestructures. Les tres idees a les que em referia en la meva presentació són, primer, que el sector públic estatal s'organitza en Espanya triant una opció, que no és l'única, que és la de la forta concentració en Madrid de les seues activitats i de les seus on s'adopten les decisions més importants i se concentra el personal més qualificat. La segona idea és que un aspecte derivat de la primera és que en l'àmbit de la contractació pública, que es decideix, com veurem, d'una forma extraordinàriament concentrada en Madrid, se deriva l'establiment d'unes relacions que anomenem simbiòtiques amb l'entorn privat. En aquest entorn privat, on també a Madrid estan concentrades les seus i els centres de decisió, que són els que interactuen en la competència per als contractes públics. I és en aquest context en el que finalment faré referència a una tercera qüestió que interessa molt, que és el de la competència fiscal de la Comunitat de Madrid, però pensem que aquesta és una qüestió que deu de ser interpretada, deu ser avaluada en el context que defineixen les anteriors coses. Què vol dir? El fet de que la Comunitat de Madrid fa una estratègia, fa una política de competència fiscal, és en la seu de l'Estat espanyol. I això fa que siga diferent que si la seva política fiscal hagués estat adoptada en unes circumstàncies diferents. La primera idea, la de la concentració de les administracions centrals en Madrid. Bueno, ara estem molt atents tots a aquesta qüestió perquè s'està parlant de les possibilitats de desconcentrar o almenys de no seguir concentrant. Sobre això, el que cal dir en primer lloc és que és veritat que en molts estats en la capital es concentren les activitats del sector públic de manera molt notable, però hi ha excepcions. Per exemple, el cas d'Alemanya és molt clar, el cas de la Unió Europea també, de fer una opció de diversificar la seu, almenys d'alguns dels seus organismes significatius, en el cas d'Alemanya, per exemple, el Banc Central o els tribunals en altres ciutats del país. I també és interessant subratllar que en alguns països on aquest problema, si és que entenc que la concentració és un problema, i jo crec que sí, està present com en Espanya, estan oberts debats sobre l'oportunitat de desconcentrar. Als Estats Units, en el Regne Unit també, i ara, com deia, també en Espanya. Quines són les conseqüències d'aquesta opció per la concentració? Una òbvia és que el pes del personal al servei de les administracions públiques és molt major en Madrid que en la resta de les comunitats, no? Així tenim les dades de per cada 1.000 habitants. En Catalunya hi ha 42
empleats públics en Madrid hi ha 59, un 40% més. No? Una altra cara d'esta concentració del sector públic estatal és que la composició del personal de servei de les administracions públiques en Madrid mostra que el pes del sector públic estatal, dels empleats del sector públic estatal, és molt major que fins a quasi 5 vegades, no? El que representa en Catalunya. Però de quin tipus d'ocupació estem parlant, no? Bé, el sector públic estatal, que és el que marca les diferències, és un gran conglomerat que hem descrit acuradament per a donar pistes respecte de lo que després parlarem. El sector públic té una part dels seus empleats localitzats fora de la Comunitat de Madrid perquè, per exemple, les forces i cossos de seguretat de l'Estat, l'Exèrcit o l'Administració de Justícia tenen grans volums de personal que estan formen part de l'administració perifèrica, no? I estan sobre el territori. Però, a banda de que no tenim tota la precisió en la informació per a localitzar fins a 150.000 ocupats, dels 150 que sí són capaços de localitzar, a Madrid això representa el 30% del total de treballs, de llocs de treballs que sí que som capaços d'identificar on estan. No? I el gran jaciment d'ocupació pública a Madrid clarament són els serveis centrals. I ho subratllo perquè està relacionat amb el que després comentaré en el cas de la contractació pública. I això passa tant en l'àmbit dels ministeris com en l'àmbit de les societats mercantils, públiques i dels organismes administratius. Per tant, vora el 75% dels serveis centrals, del personal de serveis centrals, de ministeris i altres entitats i de molts organismes i empreses públiques estan a Madrid. I en una part d'ells, sense entrar en el que podríem considerar el nucli del poder polític lligat als ministeris, sinó mirant a tots els altres organismes, podríem dir que la pregunta, això faria, seria necessari que estigués a Madrid? És una pregunta que té sentit, no? I la resposta en molts casos podria ser negativa. No? De què estem parlant? Pues estem parlant d'una enorme varietat d'institucions de dimensió no menys prenyable que, en alguns casos, seria raonable que estigueren en altres llocs i en altres simplement seria tan raonable que estigueren en altres llocs com que estigueren a Madrid. Estem parlant d'institucions que tenen centenars de llocs de treball, molts d'ells qualificats. Per exemple, l'Institut de Salut Carlos III, del que hem parlat molt durant la pandèmia, té quasi 900 treballadors. Però ahí hi ha una mostra d'organismes que estan plenament localitzats en Madrid i que tenen interès potencial com desenvolupadors d'activitats d'aquestes que abunden tant a Madrid, a les que es referia l'Ernest, sobretot en el sector privat, per la seva concentració de llocs de treball d'alta qualificació, no? El Consell de Seguretat, del Consejo de Seguridad Nuclear, l'Institut de Crèdit Oficial, l'Agència Espanyola de Medicaments, l'Oficina Espanyola de Patentes i Marques, l'europea està a Alacant. I el mateix podríem dir d'un altre conjunt, i són simplement exemples, no? D'organismes que tenen a Madrid les seus i les unitats centrals, que vol dir aquelles on s'adopten les decisions. No estan exclusivament a Madrid,
però tenen els centres més importants a Madrid. I bueno, l'exemple de Port de l'Estat s'utilitza molt perquè és més incomprensible, no? Però també el CIEMAT o l'Institut Geogràfic Nacional, no vull cansar els exemples, per això estan ahí en la pantalla, no? El següent punt és molt important des del nostre punt de vista. La importància de la contractació pública. A veure, primera qüestió. La contractació pública és molt més que inversions en obres públiques. La contractació pública en els estats moderns i en Espanya en particular és una part molt important de la despesa pública. Per què? Perquè les empreses privades són subministradores no tan sols d'obres, sinó també de serveis i de subministraments, que representen un mercat, en el cas d'Espanya, al voltant de 130.000 milions d'euros anuals. Això vol dir l'11% del PIB. En el cas de l'administració central, perquè després totes les administracions fan la seva contractació, en el cas de l'administració central, això significa entre el 15 i el 25%. És un rang molt, molt gran perquè després de la crisi, de la gran recessió, va produir una davallada impressionant de la inversió pública, de la part de la contractació que és inversió pública, fins al punt de que la caiguda estigui al voltant de 60% i que portem 10 anys en què la inversió pública neta és negativa, una volta descomptant la depreciació. Però, inclús en el cas de que se situem en la part baixa, estem parlant del 15% de la despesa. I la concentració de la contractació de les compres del sector públic estatal a Madrid és extraordinària des de dos punts de vista, que ara assenyalaré. Des del punt de vista de on estan els centres d'adjudicació dels contractes i després de on estan les empreses contractades. Estem parlant de volums de negoci d'un mercat que genera un gran canal de relació amb les empreses de la capital i que representa una palanca per a les seves activitats molt important. Hem fet el que ara presentaré, que són dades molt senzilles, però tenen darrere una tasca de convertir la plataforma de contratació pública de la que es disposa des de fa uns anys en una base de dades que permet analitzar les característiques de la contratació pública i combinar-la amb una altra base de dades que és SAVI per a identificar on estan localitzades les seus de les empreses que contracten al sector públic. El resultat sintètic d'aquest treball és el 87%, aquesta és la distribució per comunitats autònomes de on s'adopten les decisions de contractació pública, per la localització dels òrgans de contractació que tenim identificats. El 87% de les decisions s'adopten a Madrid, a Catalunya el 2,3%, a la comunitat valenciana el 0,7%. Però la següent pregunta és, bé, i és interessant perquè s'ha parlat de vegades de que és la descentralització que s'ha produït en Espanya la que posa en risc la unitat de mercat per la forma de trossejar les administracions de manera que els centres de decisió estan en altres llocs i la proximitat importa. Bé, una forma de respondre a si la proximitat importa és esta. Quines són, on estan les seus de les empreses adjudicatàries de lo que se decideix en el sector públic estatal?
el 64% de l'import adjudicat pel sector públic estatal localitzat a Madrid té com a destinatari empreses localitzades també a la Comunitat de Madrid. Clar, això és el que hi ha darrere d'un potencial efecte tractor important en les actuacions del sector públic al que m'estic referint. No? Algun detall sobre les característiques d'aquesta contractació pública. Primer, què es contracta? Ja advertia que molt més que obres, perquè el 45% són serveis i el 27% són subministres. Les obres també són importants, el 23,8. Però les altres coses són més importants encara. Segon, com es contracta? Bueno, la major part mitjançant procediments oberts. I després, uns percentatges no més prenyables de negociats sense publicitat o de negociats amb publicitat. Però els oberts són la major part. Per tant, no és esta concentració en Madrid un resultat dels procediments de contractació on siguin les adjudicacions directes la regla. No, és compatible. Què hi ha darrere d'esta concentració? Segurament hi ha una especialització de les empreses de la capital que són molt potents a l'hora de gestionar aquests procediments oberts que són els predominants. I a on van a parar aquests contractes? Fonamentalment a grans empreses de més de 250 empleats, el 65%. Quan es considera de les, quin és el pes de les adjudicacions a empreses de diferents tamanys, el gràfic que està a l'esquerra, i mirem quin és el percentatge de dels contractes adjudicats a les microempreses que es queda en empreses de la Comunitat de Madrid, és el 46,5%, però si mirem el percentatge d'adjudicatàries madrilenyes dins de les empreses grans que resulten adjudicatàries, aquest percentatge puja al 71,7%. Per tant, deixe aquest tema, bueno, crec que els missatges són prou clars, no?, respecte de les característiques d'aquest tipus de combinació entre concentració, del que parlava Ernest, de grans empreses en Madrid de determinades característiques i una determinada especialització, amb l'accés a aquest gran mercat que representa la contractació pública, que hem analitzat en el cas del sector públic estatal perquè és el que té d'específic la Comunitat de Madrid. Si férem l'anàlisi per a la contractació del sector públic autonòmic, trobaríem trets molt semblants. Però també es poden trobar en altres comunitats autònomes. El que passa és que la diferència està en que el sector públic estatal només està a Madrid. L'últim punt, la qüestió de la competència fiscal. Bé, el primer que cal dir és que durant els últims anys la major part de les comunitats autònomes han tingut que afrontar una situació, després de la caiguda dels seus ingressos durant la gran recessió, han tingut que afrontar una situació en la que, de manera generalitzada, amb independència de qui fora el seu nivell de finançament, l'evolució de les despeses anava per damunt de l'evolució dels ingressos. I, per tant, han tingut que fer ús de la seva capacitat fiscal de forma heterogènea, però ha deixat de ser veritat allò de que les comunitats autònomes havien utilitzat la seva capacitat normativa en matèria fiscal per a baixar els tipus. Això ja no és veritat. Però sí hi ha una comunitat que ha fet una
política molt decidida, agressiva, de baixada de tipus, perquè estem parlant de que sense l'exercici de la capacitat normativa hagués tingut, per exemple, l'any 2018, uns ingressos de 3.295 milions i el resultat de fer l'exercici de la capacitat normativa a la baixa ha implicat una reducció de fins al 20% dels seus ingressos. A fet, és molt important identificar on s'han produït aquestes reduccions d'ingressos, aquesta política de rebaixes fiscals. No? En l'IRPF, l'impost del patrimoni i successions. Bàsicament, aquests dos últims. I els efectes recaptatoris han estat importants i les conseqüències sobre la mobilitat de les bases tributàries afectades també ha sigut important. Això és el que vaig a comentar molt breument a continuació. Primer, aquestes rebaixes fiscals, prenent com a referència l'any 2018, quan fèrem aquest treball, era una renúncia a un ingrés de 4.400 milions d'euros, dels quals el 87% estava en patrimoni i successions i donacions, que són bases fiscals centrades en la riquesa i en una potencial mobilitat més alta que altres. El 13% són rebaixes d'IRPF que incideixen sobretot en les rendes altes. Efectivament, en Madrid augmenta i pot estar lligat a aquesta política fiscal. Augmenta el pes dels declarants que tenen almenys unes rendes iguals o superiors a 60.000 euros i, comparat amb Catalunya i la Comunitat Valenciana, l'observació dels diferents períodes quan es desenvolupa aquesta política fiscal més agressiva, a partir sobretot de la gran recessió, ja en el període de recuperació, el que s'observa és que la Comunitat de Madrid augmenta el número de contribuents i en les altres comunitats, en particular en la Comunitat Valenciana, es redueix. I quines serien les conclusions, ja acabe, del que hem dit? Bueno, la primera idea és que, efectivament, Madrid s'ha convertit en les últimes dues dècades en la regió metropolitana més dinàmica d'Espanya i té actualment una enorme concentració d'activitats intensives en coneixement que ha palanquejat el seu nivell de renda i de productivitat i ha promogut una dinàmica de concentració d'empreses i de centres de decisió privats que respon als processos d'aglomeració que s'observen en altres països. Però, si bé el sector públic no és el motor fonamental d'aquest procés, que provoca, que és part d'un procés general de divergència entre els territoris i Espanya, l'acompanya. L'acompanya i, com deia, el palanqueja. No? Per quines vies? Una molt important és la concentració de les adjudicacions dels òrgans de contractació del sector públic estatal, que, com he assenyalat, és extraordinària. És veritat que les empreses de Madrid tenen capacitat d'aprofitar aquests avantatges, però, clar, per què? Perquè és el reflexe de que el teixit productiu de Madrid és madur i és potent a l'hora de relacionar-se amb el sector públic i d'oferir-li serveis, subministraments i obres públiques. I segon, perquè el viatge dels contractes adjudicats pel sector públic estatal a favor de les empreses de Madrid és molt important i justifica qüestionar
la unitat de mercat des d'un punt de vista que no és el que habitualment s'ha utilitzat. És en aquest context en el que la Comunitat de Madrid fa competència fiscal. No és en un altre, és en aquest context. I en aquest sentit, la seva competència fiscal a la baixa podria dir-se que no és neutral. No? Per què? Perquè la concentració del sector públic estatal l'afavoreix. No la faria amb el mateix èxit, entre cometes, si no comptés amb aquests avantatges als que m'he referit. I per aquesta raó pensem que és desitjable i seria possible una interpretació diferent de la capitalitat, no? Més equilibrada. Amb menys concentració dels centres de decisió i més neutralitat fiscal de la Comunitat de Madrid. I res més, de moment, tema de seva disposició. Moltes gràcies. Us heu partit molt bé la feina entre l'Ernest i Paco. La veritat és que l'exposició a mi m'ha semblat claríssima i molt ben basada en xifres. Us felicito per el treball fet, crec que pagava la pena. I crec que les conclusions, que tu acabes de resumir en dues frases, sobre aquest impacte, i crec que pot donar lloc a un debat, i ara obro doncs, el micròfon, que en Lluís segurament se'l deixarà, si algú vol parlar, que aixequi la mà, sisplau, i si bé, anem aquí a la dreta. Parla amb el micròfon, sobretot perquè et puguin sentir també els que estan connectats amb sistema Zoom. Gràcies. Bé, felicitacions, és un treball magnífic. Després us demanaré si es poden veure les slides per ús personal. Us felicito, molt bona feina. Una pregunta amb molt de detall amb el tema de l'unitat de mercat. Heu mirat el tema de la contractació per les comunitats autònomes? Jo ja em puc imaginar que si resultés que el 80% de les adjudicacions de la Comunitat Valenciana són a València, això sortiria com un gran titular de trencament d'unitat de mercat. O sigui que entenc perfectament la connexió que esteu fent, però heu fet aquestes dades? O també les de Madrid absorbeixen les de les comunitats autònomes? Sí, contestes? Gràcies, Andreu. Hem treballat en això en un altre informe que estem acabant. No? Però sí, diguem-ne, el que podria dir, Andreu, en aquest moment és sí, també s'observa aquest viatge de proximitat, però no amb la intensitat que s'observa a Madrid. Es podria plantejar de dues formes. No? Un, concentració de les adjudicacions dins de cada comunitat autònoma. Dos, viatge provincial dins de les comunitats autònomes que són pluriprovincials. No? És un tema interessant del que esperem presentar resultats pront, però diria que el que sabem fins ara és el que t'acaba de dir. Gràcies. Joan Trullent, ets amable de passar-li el micro? Gràcies. En primer lloc, enhorabona i felicitats per l'excel·lent exposició que heu fet de, com a mínim, dos treballs, però aquí darrere hi ha una colla de treballs que l'IBI està abordant amb un gran rigor i amb una gran sintonia amb els problemes reals de l'economia d'aquest país. Jo destacaria els resultats de l'explotació d'aquesta base de dades de contractació que ofereix una plataforma extraordinària per la medició de la importància del sector públic central i la seva ubicació en empreses
radicades a Madrid. Jo no, només voldria introduir un tema que no sé si heu abordat, però que complementaria aquest excel·lent anàlisi que heu fet, que jo m'atreviria a qualificar d'històric dintre de la història del pensament econòmic del nostre país, si heu tingut oportunitat d'abordar el problema de la balança de pagaments i del paper que té la Comunitat de Madrid en el seu desequilibri. I, en canvi, quin és el paper que té l'economia de València, del País Valencià i l'economia de Catalunya? Jo crec que hi ha unes importants transformacions estratègiques, estructurals, que potser ajudarien a identificar punts forts sobre els quals construir una alternativa estratègica, econòmica, que donés el protagonisme més a l'àrea de la Mediterrània. És només la pregunta adreçada a identificar aquestes bases del sector exterior de l'economia de Madrid. Bueno, sobre el tema de balança de pagaments, la veritat és que no hem treballat en l'estudi. No ha estat objecte del nostre treball dins d'aquest enfocament de la capitalitat de Madrid. És a dir, no sé si Paco, en aquest sentit, vol després afegir alguna cosa, però jo ara mateix no tinc aquesta informació, no? Respecto a l'altre, una alternativa, pues és evident que una alternativa és possible. En part, tocant alguns dels aspectes que avui s'han vist així, sobre el tema de la contratació pública, però també en altres. Per exemple, la radialitat de la xarxa viària, no? La construcció de la xarxa viària, de l'endarreriment del corredor mediterrani. Bueno, hi ha una sèrie de temes que podrien modificar una mica el balanç actualment tan desequilibrat a favor de l'economia madrilenya o del poder polític madrileny. No? I la desconcentració d'agències públiques, d'entitats públiques, que és una cosa que sembla que posa molt nerviosa la gent en Madrid. Ho dic perquè nosaltres hem tingut moltes entrevistes de premsa en motiu d'aquest estudi, no? I hi ha com una sensibilitat important quan pregunten des d'un mitjà de comunicació madrileny sobre què pensem del tema este de la desconcentració. No? Per tant, els fenòmens regionals són difícils. Jo crec que són modificables solament a mig i llarg termini. No crec que puguem, en el millor dels casos, esperar modificacions substancials en el curt termini, no? Però hi ha passes que podrien donar-se. Un, el de la desconcentració, un altre, el de la modificació de la xarxa de comunicacions, la reforma del sistema de finançament autonòmic. Jo crec que n'hi ha camps. Ara, què demana això? Pues demana una sensibilitat perifèrica compartida. I aquesta sensibilitat perifèrica compartida pues no sempre s'observa, no? Per tant, suposa que demana posar d'acord a persones que políticament pensen diferent, però que potser podrien estar d'acord en una modificació del balanç territorial. Jo el que observo quan gire la vista enrere i recorde de què es parlava quan es parlava de desequilibris regionals a Espanya en els anys 70 del segle passat, se parlava de la decadència de la cornisa cantàbrica, l'endarreriment del sud, lo bé que anava l'arc mediterrani, no? I ara això ha canviat. L'arc mediterrani jo crec que no va tan bé, que fa uns anys que ja no va tan bé, no? I no se'n parlava tant de Madrid. Ara bé, pot ser la novetat, és la enorme dinàmica que ha agafat Madrid en els últims 20 o 30 anys, no? Que han modificat l'esquema del debat territorial. Però, bueno, són unes idees molt generals. No sé, no he pogut respondre probablement a lo que més t'interessava. Segurament Paco podrà afegir. No, només afegir un parell de comentaris al comentari de Joan Trullén. Efectivament,
la perspectiva era més bé la interna, no la exterior, i des de la perspectiva interna el problema que hi ha, que tu coneixes molt bé, no? És que la disposició de dades per a fer anàlisis de balança de pagaments interregionals és molt limitada, no? I els exercicis presenten un grau de certesa baix, no? Però respecte de lo que comentava Ernest ara sobre el segon punt, que és el de l'art mediterrani, jo estic d'acord en que no va com anava. I crec que ha passat relativament ràpid, Ernest, sobre un punt de la seva exposició que em sembla molt important per interpretar el perquè de la dinàmica dels territoris, en particular de l'art mediterrani respecte a Madrid. Jo crec que ara cada vegada és més evident que la dinàmica dels territoris depèn d'una combinació de la seva especialització sectorial e intrasectorial. E inclús en les tasques que dins d'un sector es desenvolupen. I algunes de les dades que ella ha proporcionat mostren que l'avantatge de Madrid es deriva de que no només està en sectors que són dinàmics per l'ús intensiu de coneixement, sinó que, a més, la concentració d'ocupacions generadores de valor afegit en cada un d'aquests sectors és molt major en Madrid. I ahí és on jo crec que està dins d'Espanya també donant-se una dinàmica diferent dels territoris que també a nivell internacional s'observa. I és que moltes vegades el que compta per a mostrar la velocitat d'avanç de creixement de l'ocupació, de la productivitat i de la renda és la capacitat d'atraure i concentrar determinades activitats dins de sectors, que no és el mateix estar en el sector automobilístic en un país que en altre, i que les cadenes globals de producció definixen espai d'especialització intrasectorial que són molt rellevants, no? I en el cas de Madrid, jo crec que sobretot en un conjunt de sectors de serveis que tots plegats representen un volum d'activitat econòmica tan gran com el conjunt de la indústria, i aquests avantatges són molt, molt rellevants. I, a més, estan lligats a activitats d'adopció de decisions i de definició de la capacitat de captar mercats en els que les sinergies amb el sector públic són rellevants. Gràcies. Volia traslladar una pregunta que ens ha arribat a través del xat, que ens formula l'Ernest Sena, que diu, bueno, primer, us felicita pel treball i per l'exposició, gràcies per la visita i per l'esforç realitzat. Diu, només una pregunta, que és la següent. Sense l'existència del poder polític i institucional, en definitiva, del sector públic estatal i de la seva interrelació personal amb el sector privat, aquest darrer hauria arribat a tindre el volum, la dimensió que té en l'actualitat? I continua dient, el sector públic, en el seu sentit més ampli, està a l'origen i continua sent, al meu entendre, continua sent l'autèntic motor del desenvolupament econòmic de Madrid, fins a l'extrem d'haver-li arribat a superar en volum i dimensió, el sector públic. Bé, la pregunta concreta és si el sector privat hauria arribat a tenir el volum, la dimensió que té en l'actualitat. Bé, jo crec que es desprèn de la nostra intervenció que no. És a dir, que hi ha una part de l'èxit de Madrid que s'explica per el joc de les forces de mercat i això seria una part comuna a altres grans aglomeracions urbanes, com París, com Londres, però hi ha una part que no s'explica solament per el fet de que és una ciutat molt gran o que forma una àrea funcional urbana molt gran, sinó que s'explica per una tradició a l'estat espanyol de caràcter centralista que no s'ha interromput. Probablement, i d'això el meu amic Paco sap molt més que jo,
Segurament la concentració d'activitat econòmica en Madrid és compatible en l'estat autonòmic que tenim, i l'estat autonòmic que tenim no és tan descentralitzat com a lo millor podríem sospitar quan comparem les xifres de despesa en mans dels governs autonòmics. És a dir, la capacitat de gestió de polítiques, la capacitat d'orientació de polítiques, la capacitat normativa, segurament està molt més per baix de la capacitat de despesa. És a dir, que probablement visquem un estat autonòmic que és aparentment més descentralitzat del que ho és en realitat. I què requeriria canviar això? Pues, en part serien canvis institucionals. Però jo vull que afegir una altra cosa. A part de modificar el gran desequilibri a favor de la capitalitat madrilenya que ara patim, hi ha un altre element. I és que probablement moltes comunitats autònomes no compten en una administració capaç de fer polítiques fines en matèria industrial i en matèria d'innovació. És a dir, en el món actual jo crec que les polítiques de desenvolupament econòmic han de ser polítiques molt micro moltes vegades. És a dir, té que haver una vinculació administració-empresa que sigui capaç de descobrir noves oportunitats tecnològiques i de mercat i en el que el sector públic ajude a eliminar incerteses i a afavorir expectatives positives. Però, clar, fer això és complicat i requereix una qualificació en el personal que treballa en les administracions públiques que probablement en algun grau l'administració central ho té, però que probablement moltes administracions autonòmiques no en tenen. Per a mi això és un entrebanc important també, no? Gràcies. La veritat és que m'heu deixat una mica, per no dir molt, preocupat. Molt preocupat, i perdó, potser és un sentit personal, perquè veig que Madrid, i no és que jo vulgui empobrir Madrid, però Madrid atreu molts més recursos econòmics dels que empobrint, diguem-ne una mica, altres comunitats autònomes. Atreu, ho has dit tu, Ernest, al començament, molts intel·lectuals, persones de capacitació, més que altres, que venen, doncs, que surten d'altres comunitats autònomes. I en tercer lloc, recursos fiscals, que per la raó de la competència fiscal, doncs, van més a la Comunitat Autònoma de Madrid que en les altres. Clar, llavors, això em preocupa. I aquí ho lligo amb una pregunta que ens fa l'Ernest Sena, és a dir, allò era només una preocupació. Diu, l'Ernest Sena diu, molts dels sectors regulats semblen oligopolístics. No es veu, per exemple, competència amb empreses europees. No hi ha encara obertura en aquest sentit. Com seria, la pregunta és difícil de contestar, però la fórmula, com seria l'economia de Madrid en una situació de competència real i efectiva? No m'atreveixo. Després us dono les gràcies. Com creieu que seria? És a dir, la preocupació és, Madrid és una gran aspiradora de recursos econòmics, de recursos intel·lectuals i de recursos fiscals. Ja, però això empobreix a la resta. Seria convenient que també pensessin una mica amb la resta de comunitats autònomes. Ja ho feu amb els projectes de descentralització d'organismes, però potser hauria d'haver-hi alguna acció major. Què et sembla, Paco? No, aprofito per a saludar a l'Ernest Sena després de molts anys. Jo no negaria al teixit productiu madrileny la seva capacitat de competir. Jo crec que la té. No? Jo crec que no soc partidari de buscar l'argument que em sembla fàcil de dir, bueno, és que sense la protecció que es deriva de la seva condició de capital, Madrid no seria res. No, el que és molt difícil és separar en la dinàmica de
l'evolució de l'economia de Madrid o de qualsevol altra economia, com s'estan influint el sector públic i el privat. No? I el que intentem subratllar, jo en particular, és que crec que no se li pot negar, encara que el sector públic siga la gran part de l'economia madrilenya, que el recolzament d'alguns aspectes del sector, perdó, crec que ho he dit malament, el sector privat és la gran part de l'economia madrilenya, el recolzament que li proporciona en algunes activitats, i és subratllat la contractació pública, no? El sector públic és important. I bé, és la pregunta de la capacitat de competir del teixit productiu, jo crec que té una resposta. Jo crec que el teixit productiu de Madrid és competitiu. És competitiu. No és només el resultat de la protecció que li puga proporcionar al sector públic. El que és evident és que aprofita oportunitats que li dona una determinada interpretació de quin és el paper del sector públic central, que nosaltres hem il·lustrat perquè tenim aquesta orientació sempre a buscar en les dades el suport de lo que defensem, però que evidentment hi ha un altre terreny molt, molt important, que és també la capacitat d'influir en la regulació. Ja, yeah, sí. Perdó. Una pregunta molt concreta. Treu-te millor, se sentirà millor. Sí. Això? Una pregunta molt concreta, però també una opinió, voldria dir. Jo, per tot el que he anat explicant, em dono la impressió de que no és una dinàmica que ha agafat Madrid, és que s'ha induït a que Madrid sigui així. La concentració de poder de decisió i de seus és una voluntat política, no és pas allò. Hauríem de tenir en compte que s'hauria de distribuir. Jo crec que Madrid sap perfectament que no vol distribuir i que vol mantenir aquest estatus i que la sinergia aquesta es va accelerant i es va potenciant. Però la pregunta era, sempre m'ha estranyat que quan parlem de PIB industrial o indústria Madrid, que té aquests números petits, sempre penso, no volen indústria aquestes concentracions de poder i d'economia i de decisió, no estimen que un PIB industrial important és valuós? Perquè vaig llegir fa poc que el PIB industrial de Catalunya pràcticament triplica el de Madrid avui, amb tot el que hem passat, i que la meitat del PIB industrial de Madrid és armament. Vull dir que a mi gairebé m'avergonyeix tot aquest muntatge. Dóna la impressió de que arrepleguen diners, es reparteixen càrrecs, feines, treballs, funcionariat i espais de poder, allò que diuen, decidim el 87 i ens adjudiquem el 67. És voluntat, no és pas desconeixement, això. I en canvi, amb indústria no hi donen importància. És normal i és bo? Gràcies. Sí. Li pots passar a cara a Jordi Salí? Sí. Jo crec que hi ha moltes coses en la pregunta que vostè ha fet. Per tant, un capitalisme que necessita crear entitats de regulació, i cosa que no passava probablement en la primera meitat del segle XX. Per tant, a mesura que s'han anat creant, la inèrcia d'un estat tradicionalment centralista com és l'estat espanyol, pues ha anat acumulant aquestes agències reguladores en Madrid. És a dir, això és un factor probablement de competitivitat des del moment que atreu personal qualificat i que atreu empreses que volen estar pròximes al regulador i, bueno, pues, diguem que és una part de la dinàmica de Madrid que probablement no existia a principis del segle XX, però que des de fa 30 o 40 anys sí que existeix, no? Exactament. I després hi ha una altra qüestió que jo crec que també estava implícita en la pregunta, i és l'existència d'allò que alguns diuen capital relacional. És a dir, jo crec que, clar, si pots despenjar el telèfon i parlar amb una persona que és influent o que, perquè l'has conegut en una altra activitat i tots visqueu en la mateixa ciutat i tal, o sigui, això afavoreix molt, segurament afavoreix molt els negocis, les oportunitats, el saber què me demanarà l'administració si vull presentar-me a aquest concurs. Bueno, jo crec que totes aquestes coses
contribueixen d'alguna manera a consolidar aquest nucli de poder, no? En quant a l'últim, és el que no sé molt bé, el tema de la indústria, si seria bo que estiguera més dispersa en el territori o que... No entenc gaire, que quan tens tant poder i tanta decisió, sí, la indústria no es potencia. Perquè és tot serveis, finançaments... Bueno, i per què no la indústria? Bueno, jo crec que no veurem una recuperació de les xifres d'ocupació industrial com teníem fa 20 anys. Probablement no la veurem mai. Parlo de Madrid. Ah, bueno, però... No, però, diguem, la indústria que té és una indústria productiva en un bon nivell tecnològic i en unes exportacions que, per alguns estudis que he vist, són relativament avançades des del punt de vista tecnològic. Per tant, la indústria que té funciona bé. En quant a augmentar el volum del sector industrial, jo crec que en termes d'ocupació en les economies occidentals ja fa molts anys que això no està en la perspectiva, diguem, no? Per diverses raons de tecnologia, de canvis en la productivitat. El sector industrial moltes vegades es parla de reindustrialització. Jo això de la reindustrialització sóc una mica escèptic, no? Jo crec que lo important és que la indústria que tinguem sigui una indústria competitiva, sigui una indústria avançada, que pague bons salaris, però no veig en l'horitzó una recuperació significativa dels nivells d'ocupació industrial com teníem fa 20 anys, no? Jo crec que això no està en la línia del desenvolupament econòmic actual, no? Per tant, si tu tens una societat que és de serveis i que funciona bé perquè paga salaris elevats a una part important dels seus ocupats i la gent demanda aquests serveis, pues realment no crec que sigui un motiu de preocupació per als dirigents d'aquesta comunitat autònoma el fet de que no tinguin un pes industrial comparable, pues, al de Catalunya o el País Basc, no? Gràcies. Jordi Galí. Sí, bueno, felicitats per aquest treball molt interessant, també per la presentació. Una pregunta concreta. Mostreu aquestes xifres de variacions d'ingressos degut o vinculades a la competència normativa, no? de Madrid i d'altres comunitats, no? I mostreu una gran disminució en el cas de Madrid, no? Per aquesta fiscalitat agressiva, per dir-ho d'alguna manera, no? Però jo crec que això amaga si ho entenc bé, aquest és l'efecte estàtic, no? Preneu com donat les bases imposables, no? I apliqueu les diferències de tipus, no? Però crec que és molt important en aquest cas, i entenc que molt difícil de mesurar també, però molt important tenir en compte els efectes dinàmics que té aquestes polítiques, no? Perquè les bases imposables no són exògenes, no? I responen. Hi ha hagut per part vostra o per part d'algun col·laborador vostre algun intent de mesurar aquest efecte sobre les bases imposables? I després l'altre comentari que volia fer-vos és que una mica la perspectiva una mica era una mica d'Espanya, economia tancada, no? Però bé, no és cert tampoc quan parlem de mobilitat de treball, no? Aleshores, una dimensió que crec que seria interessant o que podria potencialment, potser a mig termini, explicar diferències entre comunitats autònomes degudes a aquesta fiscalitat diferencial és la capacitat de traure talent. Potser és difícil per una persona que està establerta en una comunitat autònoma, per moltes raons que coneixem, el desplaçar-se a Madrid o a una altra comunitat autònoma només per estalviar-se uns impostos, tot i que sabem que molts ho fan, no? Però un marge en el que la sensibilitat pot ser molt gran és per part d'una persona que està fora, un professional amb alts ingressos, amb un enginyer, un economista, el que sigui, no? Advocat,
que consideri l'establir-se, no? Per compte pròpia o treballant en una empresa amb una comunitat autònoma o una altra. No? I aquí les diferències reals que hi ha, jo crec que són, poden ser fonamentals, perquè vaja, crec que és, per una persona d'aquestes característiques, establir-se a Catalunya és una bogeria en aquests moments, no? Mentre que no ho és establir-se a Madrid. I l'altra cosa, un últim punt, no em vull allargar, els ingressos, perquè, clar, si mostreu aquesta disminució d'ingressos, diguem, per exercici de competències fiscals pròpies a Madrid, no? Pot donar la impressió de que Madrid és Singapur, no? Que és com un estat neoliberal, però la realitat és que els ingressos per impostos propis per càpita segurament són més alts a Madrid que a Catalunya, per exemple, no? En IRPF ho és, això ho sé de ben segur, no? Aleshores, no és solament la competència per part de fiscal per part dels impostos, sinó també per part dels serveis que poden donar, no? El tenir ingressos per càpita més alts, no? Bueno, és un grapa de coses, Jordi. A veure, és veritat que aquesta caiguda de la recaptació derivada de les rebaixes impositives podria ser compensada per una evolució de les bases imponibles o imposables derivada del dinamisme de Madrid més forta. No tenim trajectòria temporal per a fer aquests càlculs, però se podran fer en el futur. No? En qualsevol cas, el que s'observa és que, donat com funciona el sistema de finançament autonòmic, que defineix vostè té dret a uns recursos si no utilitza la seva capacitat normativa, i quan utilitza la capacitat normativa, les conseqüències de les decisions que adopte repercutiran sobre els seus ingressos, que és com té que ser, no? Este és el càlcul que es fa, no? I això té unes conseqüències de, uno, rebaixar els ingressos de la Comunitat de Madrid, dos, rebaixar els pagaments, sobretot d'un tipus de contribuents que són els principals beneficiaris d'aquestes rebaixes fiscals. I, efectivament, justament perquè no és una modificació normativa qualsevol, sinó que està molt concentrada en el patrimoni, successions i donacions, això té un major encaix amb un perfil de contribuents que, a més, són els que tindrien raons més fortes per estar interessats en tindre el seu domicili fiscal a Madrid. Siga pel seu nivell de renda o riquesa, siga per les seues expectatives en aquest sentit, pel tipus de treball i de rendes que tenen i esperen tenir. Jo crec que, des d'aquest punt de vista, l'estratègia fiscal de Madrid té sentit. De fet, jo crec que és una estratègia fiscal que està tenint un recolzament en el resultat de les votacions, perquè el partit que proposa aquesta estratègia fiscal acaba de tindre una majoria molt important en les últimes eleccions autonòmiques. Per tant, ahir jo crec que això està ben encaixat en els interessos. Si un pensara que això és decisiu, pues encaixaria. No? Clar, el que passa és que, des del meu punt de vista, l'objecció que es pot posar a això passa bàsicament per el fet de que Madrid no és qualsevol comunitat. Madrid és la capital de l'Estat i, com a tal capital de l'Estat, té unes circumstàncies que hem assenyalat. I jo no tindria... A veure, jo podria discutir els inconvenients de la competència fiscal a la baixa en qualsevol altra comunitat des del punt de vista de que
bueno, estem comprovant que en la descentralització fiscal que s'ha decidit a Espanya no s'ha fet una cessió a les comunitats autònomes de l'impost de societats per evitar la competència fiscal, però s'ha fet en altres bases fiscals en les que aquesta competència també pot ser molt potent, no? Però això seria un tipus de discussió que es podria fer respecte de l'oportunitat de seleccionar un tipus o altre d'impostos de cara a definir el marc fiscal de les comunitats autònomes. I després hi ha un altre aspecte que és específic de Madrid, és que Madrid no és qualsevol comunitat. Sí? Sí, em va perfecte les últimes paraules d'en Paco Pérez, perquè precisament jo penso que fa 30 anys, quan es van posar en marxa les comunitats autònomes, ens va preocupar molt el cafè per tots de les comunitats autònomes, però almenys els que ja estàvem d'observadors d'aquests temes, potser en aquells moments no ens va preocupar tant el que Madrid també fos comunitat autònoma. Si Madrid no hagués sigut comunitat autònoma, sinó districte federal, i per tant la seva capacitat normativa depengués de l'Estat, l'Estat era mantingut un nivell d'impostos potser neutral. Per tant, quan tu has citat al final buscar una certa neutralitat de Madrid o de l'Estat també d'aquesta obediència, he pensat la bona neutralitat hauria sigut, i ara ja ho poso tot amb condicionals perquè som allà on som, hauria sigut que Madrid hagués sigut districte federal sense potestat, diguem-ne, sense capacitat normativa. Perquè té la capitalitat, perquè això li dona moltes avantatges també hi ha amb molts serveis que no s'ha de pagar perquè els paguem entre tots a nivell estatal, i per tant penso jo que el mantenir el districte amb aquesta neutralitat fiscal, bueno, hauríem vist que ens evitàvem ens hauríem evitat el que hem tingut ara, no? Clar, l'únic que veig possible dintre de la política, i encara serà difícil, donades les circumstàncies actuals, és que poséssim aquests sostres mínims amb determinats impostos, diguem-ne, no? També per altre cantó, sempre ens ha semblat, encara que ara l'estiguem sofrint, que la competència fiscal la teníem d'acceptar, perquè si hi ha autonomia tributària i si hi ha mobilitat, automàticament tens competència fiscal. El que passa que és certa una cosa, quan alguna comunitat s'ha distingit per tenir avantatges extraordinàries, i estic pensant en País Basc, i estic pensant en Navarra, que sempre passa totalment desapercebuda perquè ja en tenim prou només parlant del País Basc, i estic pensant en Madrid. Per tant, vol dir que del que ens podem queixar és, i crec que amb raó, és d'aquests privilegis en aquestes tres comunitats que són diferents, que han acabat sent els que han provocat aquest the rise to the bottom, o sigui, aquesta abaixada, diguem-ne, suïcida en aquest sentit, no? A mi m'acaba preocupant, i acabo, el que si aconseguíssim, també ho dic amb condicional, però aconseguíssim un model de finançament autonòmic del que sempre hem dit des d'algunes comunitats més just, que voldria dir complint-se el principi d'ordinalitat, Madrid estaria amb molts més recursos com a comunitat autònoma. Per tant, en aquest sentit, encara li facilitaríem més, diguem-ne, aquesta possibilitat encara de baixada d'impostos, en certa manera. Perquè, a veure, des de Catalunya sempre hem demanat, sisplau, diguem-ne, reduïm diferències, però no acabem-ho girant del tot. I, per tant, mantenim aquest principi d'ordinalitat, i ho dèiem des de Catalunya, pensant en Catalunya, però tenim clar que Madrid per un cantó, Balears per un altre, i potser València per una altra, són les que també millorarien en aquest sentit en el finançament, no? En tota la primera part estic d'acord, Quim. Respecte de l'últim comentari de l'ordinalitat, bé, jo crec que el problema actual és que no hi ha ordinalitat i hi ha desordre. Lo que no hi ha és una situació que sigui explicable, perquè és el resultat d'un model que té la seva història però que dona uns resultats absurdes,
simplement. No? En aquest sentit, des del meu punt de vista, la ordinalitat seria compatible amb un nivell d'anivellament molt fort, o inclús total, perquè no qüestionaria el criteri de que no pot canviar l'ordre d'algú que té una capacitat fiscal que està per damunt d'un altre quan passem de fer l'anivellament. Que si es respectés el criteri d'ordinalitat milloraria la situació de Madrid? Sí, perquè no és el que afavoreix a Madrid el sistema de finançament. La seva dinàmica li dona un marge, tornant al punt que plantejava Jordi Galí, no? La seva dinàmica econòmica li dona marge per a fer la política fiscal que fa, també li dona marge la seva condició de capital de l'Estat i li dona marge el fet de que algunes conseqüències de renunciar a ingressos fiscals són més fàcils en una comunitat on l'ús dels serveis públics és menor per les característiques de la població. I això també hi ha que tindre-ho en compte. Puc insistir en aquest punt? Abans en Jordi em sembla que suggeria que la política de Madrid és atraure rendes altes, amb això estem totalment d'acord, amb la finalitat de tindre més ingressos fiscals per càpita. Però aquest no és el cas, perquè el sistema de finançament autonòmic ja és força redistributiu i Madrid, com Catalunya, té dèficit fiscal, així que els fons i això s'acaba repartint. A mi em sembla que l'estratègia fiscal de Madrid és atraure rendes altes perquè demanen menys serveis públics i s'apalanca amb el fet que alguns serveis, els culturals, ja hi són, els més benestants, doncs això, assegurança privada de salut, nens a escola privada, i ara afegeixo, pel que heu dit, que ja s'està veient el complementari d'això, que és expulsar rendes baixes cap a Castilla-La Manxa, que de passo et treus votants problemàtics de sobre. Sí. No, has fet, Andreu, un relat en el que efectivament de les peces que hem posat damunt de la taula i de la teua lectura d'aquestes peces estan totes encaixades. No. Bé, moltes gràcies per les intervencions i sobretot moltes gràcies a vosaltres dos, Paco i Ernest, per la vostra exposició. Ja sabeu que aquesta és també la vostra casa, eh? No perquè hagueu estat guardonats fa 24 anys i fa 11 anys, però i merescudament, sinó perquè crec que la col·laboració entre la Societat Catalana d'Economia i l'Institut Valencià d'Investigacions Econòmiques no s'acaba aquí avui, sinó que pot continuar durant molt de temps. Repeteixo, moltes gràcies a tots vosaltres i a reveure. Us recordo que el dia 23, dimarts que ve, tindrem una conferència de Lluís Franco, el que havia estat del Consell Econòmic i Social de Catalunya, responsable del Consell Econòmic i Social de Catalunya, que ens parlarà de mercat de treball i territori a Catalunya. Moltes gràcies i tingueu un bon vespre. A reveure.